Cada vegada hi ha més gent interessada en l'ornitologia, hi ha un arrelament important i jo que estic en el tema des de l'any 75, que jo tenia 12 anyets en aquella edat, no és que sigui tan vell, però que estic en el tema des d'aquella època que et veien autènticament com un bitxo raro si anaves a mirar ocells en aquelles èpoques. Doncs ara trobes ornitòlegs bastant sovint als llocs, a les zones humides de Catalunya. Això tu veus una quantitat de gent amb telescopis, amb prismàtics i amb càmeres de fotografia que moltes vegades ja no els coneixes. Abans ens arribàvem a conèixer tots, ara realment veus moltíssima gent nova que a vegades no saps d'on surten, no? Llavors jo crec que estem vivint un segon esclat, un tercer esclat de l'ornitologia a Catalunya, ara arribant a aquests nivells de popularització molt més extensos de lo que era. Jo soc molt anti-institucions, que escolta, les coses han de sortir de la societat i des d'allà és d'on s'ha de moure i des d'allà és on ha d'emergir. I les institucions, el primer que han de fer és no molestar. No posar pegues a les coses i facilitar que allò tiri endavant. I sí que jo crec que l'administració té la responsabilitat de posar diners en recerca, posar diners en coneixement i dedicar-hi recursos a aquest tipus de coses, perquè l'ornitologia és una afició, ens ho passem molt bé mirant ocells, disfrutem molt i tal, però és una afició que després té una repercussió, sobretot amb els projectes de ciència ciutadana que comentàvem, té una repercussió en la millora de la qualitat de vida dels ciutadans, en la millora del medi ambient i amb el coneixement i en fer que el país sigui més culte i més civilitzat. Però llavors hi ha Catalunya amb un nivell important, no tant com els països nòrdics, o com Gran Bretanya i Països Baixos, etc. No tant, però sí que es veu un nivell perfectament digne, perfectament a un nivell mitjà europeu, no? Llavors, en aquest aspecte podem, sense estar en triomfalismes aquests, que bons que som, i posar-nos medalles i tal, dic, home, doncs estem a un bon nivell de quantitat, però també un bon nivell de qualitat. Per exemple, Ornito, que científicament una cosa que interessa molt són les llistes completes d'Ornito. Aquests projectes en el que la gent, aficionats amb més o menys dedicació, anem a dir, fan la seva feina i aporten dades, això és fonamental i és una característica de tots els països desenvolupats. Actualment la ciència ciutadana té una importància cabdal a gran